¿Iba con uno o con otro? Bueno, vamos a esperar. Ya me estoy orden del día, primer punto, aprobación de procedimientos de data 30 de mayo de 2024 y 6 de junio de 2024. ¿Alguna cosita? Sí. A ver, pues, me voy. Ahora. En la del 30 de mayo. Sí. Vale, sí. En la página 13, dicen pues, lo que va a decir la señora presidenta y lo que va a decir el señor Marc, pero todo lo que va a decir yo no está. Ya sé que caigo mal a más de uno. Pero... No, que no sé yo. Pero... A ver, es porque no está. Está claro. La no, pero no da igual. O sea, en el acta, este el touch, es que damos eso. En la página 13. Sí, sí, en la 13. Bueno, ahora, no, cuidado, sí, en la 13, ¿sabes? Vale, espera, lo estoy buscando. Claro, que va a ser con bandido de la escala y los polvos mágicos. Porque yo conté que no quita respeto, que al final tú tienes lo de ver. Lo que es veo, pues que no es como las comisiones, que sí que les transcriben. O lleven touch o posen touch. Ah, vale, tiene una documentación. Evidentemente. Vale, vale. Ya claro, sé, o sea, Alberto, el touch de intervención, os podéis ser los siguientes. Señora presidenta, tatadita, tatadita, señor Estus Morán, tatadita, señora presidenta, tatadita, señor Estus Morán. Pues el siguiente es todo. Pero eso solo es intervención de la comisión. Claro, sí, claro. Eso solo es intervención de la comisión. Los dos premios están en audio. Ah, vale, pues voy a ir yo. Es que es una transcripción. Pero... No, es una transcripción del acta de la comisión. Vale, de todas formas yo en la comisión también vais a hablar, no está ahí. Pero igual podían decir lo mateix, que en la comisión también vais a hablar. En el acta de la comisión, dius. Sí, no. Entonces llega a pedir que ya en la comisión va a aceptar. Pero es que él no vino. Ah, vale, pero eso es el pleno, olvídese. Si eso es lo que se va a decir en la comisión, yo no iré. Vale, aleshores, yo sí que voy a intervenir en esa comisión. Aleshores, tendría que estar las mismas intervenciones también transcrites de la comisión. Si en el, si en el acta es sin clau, pues se debería de incluir todo. Claro, es que... Aquí, en la página 13. En mi página 13 no está. Espera, pues, a ver... Eso es lo que vamos a aprobar en el plenario. El 30 de maig. Ahí tens el cuadro, pues estará abans. Ya, es que no sé ella. ¿Habéis impreso la del piso plenario? No, no, está... Es que pusimos dos actas. Sí. Porque no teníamos incorporadas las del piso plenario. Entonces las que tenemos que tener en cuenta son las del plenario. A ver, ¿cuáles? Entonces, a ver, la pregunta es muy fácil. ¿Cuáles se van a aprobar aquí en el plenario? Las últimas. Las que para audio vídeo. Vale. Ah, segunda. Primero, el primer día que se nos envía, como que se nos pone, nos gestiona toda la documentación, solo estaban las actas sin vídeo plenario. Con lo cual, no hagáis eso, porque si es lo del primer día, que es lo que yo tengo descargado, no se puede hacer. Vale, torne a hacer la pregunta. Así que anem a aprovar. ¿Quiénes se van a aprobar? Pues si no tenéis los del vídeo plenario, no les adjunteu o no adjunteu cuando es una vez después de 10 de haber colgado toda la documentación. Porque claro, ahora más venimos en que tenía documentación nueva que no está revisada. ¿Vale? En la primera documentación no estaba, que no. Porque no lo teníamos. Pues muy bien, pues entonces se notifica que se han añadido nuevos documentos para que todos estemos sabedores y vengamos aquí en el plenario con toda la documentación todos. Porque si yo el primer día nada más me llega a mí el mensaje, abro y me bajo toda la documentación, ahora vengo sin esa documentación porque la habéis añadido a posteriori. Es que es así, lo siento mucho. O sea, lo notificáis, se han añadido, se han modificado. No. No. A venim així sense documentació.
No, pero la tengo ahí, ¿eh? ¿Ahí? Entonces, a repetir. El lunes, cuando convocamos, no estaba. No estaba. No estaba, se lo dije yo a los dos. Pero no van a enviar, ¿verdad? Esperamos hasta el último momento. Anem a buscar des del vídeo plenari. ¿Está lo mateix? No, ya no está igual. No aparece ninguna intervención. Os demane, per favor, que no es torne a repetir això. La documentació que s'adjunte és la que val. I si hi ha alguna modificació, que es notifique com Déu mana. O sea, no val així canviar. Hay que mirar a ver cuando se mete algo. O sea, son del mismo. A ver, es que no me parece correcto que vengamos así unos en documentación y otros no. No entra ninguna. No entra ninguna. Només entra l'avís de que tenim accés a un... que entra per dos o tres plataformes diferents. Sí, però quan tenies documentació, digues, ha añadido documentació. No, anem a mirar a veure perquè vos apareix, perquè així sempre digueu, ui, com és que tinc documentació? Pues ja no, ja ho veus. És que això és la primera notificació. Y la primera, como que tenemos una notificación. Sí, tenemos una notificación con Zoom del expediente. Vale. Pues claro, yo ahora, lo que va a plenari, no lo tenemos. Sí, lo tenemos. Sí, sí, lo tengo que en el de gestionar, pero yo no lo tengo descargado. Ahora nos esperen todos a que yo revise. Eva, lo siento mucho. Esta, vaig a passar-ho per alt, però és que no deuria, ja. Perquè no tinc una documentació així i vaig a aprovar-ho ara en plenari. Aleshores no es deuria d'aprovar aquest punt i es deuria de traspassar al siguient plenari. És que crec que és el correcte, home, i que no vuelva a passar. I demana que no torni a passar. El correcte seria que donat que ha modificat documentació, que no s'aprova aquest punt, se deixen les actes, al siguient plenari no passa res. I ja està. Sí, no, ja està, que és el correcte. Entonces, nosaltres podem revisar-lo i donar la nostra opinió o veure si hi ha alguna... No passa res. És el correcte. No, a julio. Perdó. Vale, vale, i van ser moatros. Sí, i van ser moatros. Vale, doncs les deixem, vos pareix, vale? Vaig a favor que es deixem pa... Vale, igual tenim. Suposo que això no significa, no? Simplement que després no se podran aprovar. Se poden... No, això no tenen nada a veure. Doncs no passa res. El plenari de setembre es revisa, es mira, mireu bé i ja està. Bé, d'així no hi ha res. De que si debe hacer un certificado para enviar algún puesto o algo así. Se hace, pero no es preciso, que creo que no se hace la carta. No corre presa. No se hace nada. Vale. Bueno, passem al punt 2. Aprovació si es procedent expedient RDA/2024 de modificació de crèdit per suplement de crèdit. La comissió formativa, per unanimitat dels 6 senyors membres assistents a la sessió, proposa al ple perquè acorde. Primer, concedir suplements de crèdit en les aplicacions pressupostàries que es detallen, en resum de les quals és el següent. Suplement de crèdits. Instal·lacions esportives, 17.387,80 €. Total proposta de modificació de crèdits, 17.387,80 €. Finançar l'expressada modificació de crèdit de la següent forma. Encàrrec al romanent per a despeses general, 17.387,80 €. Segon, exposar al públic l'aprovació inicial al toalet d'anuncis i en el boletí oficial de la província per termini de 15 dies hàbils, a comptar des del següent al de la seva publicació en este, posant a disposició del públic la corresponent documentació. Durant el termini d'exposició, els interessats podran examinar-la i presentar reclamacions davant del ple. Tercer, considerar definitivament aprovada esta modificació de crèdit si durant l'esmentat termini no s'hagin presentat reclamacions segons el previst als articles abans d'esmentar. Bueno, vam parlar a la comissió. Teniu algun dubte o algun mal? Està tot clar, no? Doncs passem a votacions. Quants a favor? S'aprova per unanimitat. Punt 3. Aprovació si es procedent expedient R11/2024 de modificació de crèdit per crèdit extraordinari.
La comisión formativa, per unanimitat dels cinc senyors i senyores membres assistents a la sessió, proposa el ple per acord de primer concedir crèdit extraordinari en l'aplicació pressupostària que es detalla, el resum de la qual és el següent. Mancomunitat Servei ADL. Aquí pone AO. Total proposta de modificació de crèdit, 8.000 euros. Finançar l'expressada modificació de crèdit de la segona forma, a càrrec al romanent per a despeses generals. Total proposta de modificació de crèdit, 8.000 euros. Segon, exposar al públic l'aprovació inicial al tauler d'anuncis i en el boletí oficial de la província per termini de 15 dies hàbils, a comptar des de segona la seva publicació en este, posant a disposició del públic la corresponent documentació. Durant el termini d'exposició és interessat tornar a examinar-la i presentar reclamacions davant del ple. Tercer, considerar definitivament aprovada esta modificació de crèdit si durant l'esmentat termini no s'ha de presentar reclamacions segons el previst a l'article abans esmentat. Bueno, també ho va parlar la comissió. Vale. Marc, teniu clar, no? Vale. Passeu a votació, vaig a favor. Bueno, eso ya lo tenían, ya. Pues yo aprovecho. Claro, porque si te vas a repetir hasta cuando no maté, el tema sería amor, apuntar el estudio. Un tema mayor. Un cuatro. Aprovació. Si és procedent, suport a l'Ajuntament de la Font de la Figuera de la declaració de la dansa com a festa d'interès turístic autònom. La comissió informativa, per unanimitat dels cinc senyors i senyores membres assistents a la sessió, proposa el ple perquè acordi. Primer, donar el suport a l'Ajuntament de la Font de la Figuera de la seva sol·licitud de declaració de festa d'interès turístic autonòmic per a la dansa de la Font de la Figuera. Segon, donar trasllat del present acord a l'Ajuntament de la Font de la Figuera. Alguna coseta? No. Isabel, prepárate. Vale, voy a favor. Vale, por unanimidad. Al esperar que después hemos aprobado en el máster. A ver. Y así os tocaré, ¿eh? Pues sí. Punt 5. Aprovació si és procedent, suport a l'Ajuntament de la Font de la Figuera de la declaració de les festes patronals de la Font de la Figuera en honor a la Mare de Déu dels Xips i al Santíssim Crist del Afligits com a festa d'interès turístic provincial. La comissió informativa, per unanimitat dels cinc senyors i senyores membres assistents a la sessió, proposa el ple perquè acorde. Primer, donar el suport a l'Ajuntament de la Font de la Figuera de la seva sol·licitud de declaració de les festes patronals de la Font de la Figuera en honor a la Mare de Déu del Xips i del Santíssim Crist dels Afligits com a festa d'interès turístic provincial. Segon, donar trasllat del present acord a l'Ajuntament de la Font de la Figuera. Vaig a favor. Que quasi vos pillo. Directament. Ei, si hi ha un punt 6C, assumptes d'urgència. Nosaltres no portem res. Per part del Partit Popular. Compromís, tampoc, no? Punt 7, control i fiscalització a òrgans de govern. Nosaltres només ne portem un, el 338. Espera, 338. Ah, sí, mira, això ho sabés. Pobreta, damunt que m'ho diu la presa, li toca a ella. El sistema d'informació interna. De la implantació... Bueno, posa implantació. És l'ITPP. Salió una llei que entonces tenemos que establecer en los ayuntamientos un canal de denuncias para los trabajadores. Vale, entonces se tiene que establecer... O sea, ¿para que nos denuncien o para nosotros? No, para si ven, es contra la corrupción, sobre todo para sus temas. Ah, vale. Vale, no, no es para temas de los trabajadores que haya de trabajo, por no. Eso. Si es por si ven algo ellos... Por si ven algo, se establece una actuación que no os siga por nada. Claro, entonces hay un canal de denuncias, que hay un responsable, que es el secretario, que ya tiene que velar por la... Por la, si el secretario también está metido en la corrupción, me refiero. Entonces tiene que ser el secretario el responsable
y se establece un reglamento que tiene que, bueno, al aprobar esto hay como un reglamento de funcionamiento donde te dice cómo tiene que actuar cómo es la persona y cómo puede presentar la denuncia, unos plazos, cómo tiene que informar. Entonces ya el secretario discrimina si que lo que ha denunciado es un delito o es una tontería. Si ya es un delito o es algo, pues ya tiene que dar conocimiento al Ministerio Fiscal, a ponerlo en conocimiento del juzgado, y no es que él no juzga nada, sino que hace como un paso previo para trasladarlo al órgano competente. Además de eso, bueno, eso ya lo hemos hecho. Lo que sí que tenemos que hacer es, como, y también está en la página web del ayuntamiento, en la página web no, en la sede electrónica. No, la web, bueno, sí, no, la sede electrónica, que es abajo del todo tal, es donde te dice el enlace de canal de denuncias. Pero como está muy difícil eso de encontrar, tengo que hacer como un folio para explicar a todos los trabajadores que si quieren presentar el canal de denuncias, que tienen que irse a la página tal, que al final de todo pone canal de denuncias, que es ahí donde tienen que formular la denuncia y explicar y apuntarles lo que aprobamos, el reglamento de funcionamiento. Y aparte de eso, también hay que modificar la página web del ayuntamiento. Eso estamos en. Porque se tiene que poner también un canal externo de denuncias que lleva directamente la Agencia Valenciana Antifraude. Porque también si quieren presentar ahí, se puede presentar a través del canal externo de denuncias y entonces sería el mismo procedimiento, pero en lugar de ser interno del ayuntamiento, lo llevarían en la Agencia Valenciana. Pero es un compromiso, una normativa que tenemos obligación de hacer. La página web en cara no está, es que... eso va a ser ahí, dime que bueno, cuando va a ser. No, pero quiero decir ayer todavía llamó, mire, ya lo está mirando para poderlo. Claro, antes tenéis que avisar a la Diputación para que por tal de la página de la web no lo coloque. Y a directamente yo me escribo que fan toda la explicación y después de ahí accedirse a la angustia, a un día posterior, y antes directamente en la chat. Vale, muchas gracias. Y entonces algo ya cumplirá. Vale, 3 meses. ¿Per decre? 3 meses. Muy bien. Señores. Yo volvería ahora lo de. Ya un decreto de aprobación del barrio de lo de Nervión Beca. ¿Se ha hecho alguna modificación o alguna cosa o tal? Així poso que és que ara no trobo quin decret és. Quin és, eh? El 333, 333. O de les 8 beques, és l'oficina de pràctiques. No, de Benyarjoc Beca. Sí, 333. 333. És que està mirant. 333. Ho diria, perquè n'hi havia unes bases aprovades. Sí, les bases són les... Sí, però sempre aproven les bases, tots els anys. Ja, però la primera volta ho van passar per pleno. Sí, pero solo es modificar la fecha. Allá, que es modificación. Es que sí, bueno, porque al final fue vale. Pues mira, sí, lo único que va mal fichir, creo que era que faltaba, porque siempre contraten para administración y no, no está. Es que digo una cosa que es va a aprobar por pleno, y va a aprobar por pleno, sí. Que ahora per decreto se modifique, si no una cosa. No, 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 es que siempre yo. No, pues mira, ahora tú siempre fiqué, yo que me ocupa así para la administración y no figuraba. Ya está. Y les da, después siempre se modifique, pues para desde el 1 de julio del 2000 hasta. Ya, pero que no sé yo hasta qué punto, ¿no? Si inicialmente van a aprobar por pleno, que después lo modifiquen y perder que no acabe. Ya está. No, pero es que lo que es modificar las fechas, desde el año. Es una modificación de una cosa que se va a aprobar por pleno. Es que si se ha afegit ara una otra cosa, ya no son solo las fechas. Si se ha afegit una otra rama o una otra subvención o lo que siga, son cosas que se van a aprobar por pleno y se han modificado per decreto. No sé jo fins a quin punt una cosa aprovada per pleno es pot modificar per decret. No ho sé. Hasta la crec que l'any passat crec que també es va aprovar per decret. Això ho hem fet igual. Perquè, en lo base, a veure... No que si és modificar fetges, bé, però si ja has afegit alguna convocatòria més, o has afegit tal, no sé jo fins a quin punt un decret pot modificar un acord per. Es canvia les fetges, doncs bé, però si es canvia alguna cosa que sigui poc, o comentar-ho, no sé,
que... Pues igual, pues mira, pues un plazo, tu cuarta hora presa para poder tindre, mira, dejé tu cuarta así para comentaros, que me lo va a echar bien a la vez, y ya digo exactamente cómo te da y todo, la hora para después, para comentar, ¿vale? Vale, gracias. Disculpeu, pero no aseguro, como siempre, que anem a presa y... No, para los textos se lo aproben todo el... Sí, sí, per això ho dic, que no... Se lo aprobé, pero que, claro, yo presupongo que será lo mismo, o cambios de fechas o cambios, considero de error material, actualizaciones, no es que eso. Claro, pero eso te lo digo, que no se ha pensado en... No se ha pensado en... Ya os dije, ya un parte, porque voy a empezar a tener las reuniones chicos y de chicos. Yo no le he prestado importancia porque me dirá que era eso, pero bueno, claro, también pero lo que dice Marc, que es que no sé hasta qué punto modificar algo, pero no bueno. No pasa res, a la que ve, si de igual... Si hay que modificar fechas, bueno, si no ahora si, si la idea de mira, anem a traure uno. Ah, si no m'ha costat res, tots els mesos en tenim. Vull dir, millor. No és, no és... Millor, i així, si veiem algo en comissió, que mira, això podem actualitzar i tal, sempre és millor. Que no, entre no, tots, que no... Que no hi ha ningú problema, al final, és per a pressa i ja està. El millor haver caigut, no sé, el plenari antes, pues, haver passat per ple, no sé, no sé, no s'ha fet. Ninguna manera de esta. ¿Vale? ¿Alguna coseta más tenía un mar? Pues si vuelve un pase más, si tiene preguntas. Sí, a ver. Ya fa un temps, sabeu que s'han presentat algunes denúncies per el tema de bancals abandonats i bueno. Primera pregunta és un poquet com està aquest tema, o sea, tots els que es van denunciar han netejat, no han netejat, pues com els dos, uns han netejat, altres no, altres continuen. Mira, esta setmana el que he ficat jo ja a varios i des que ha notificat dos, ha notificat no, sap amb el que passa, perquè és gent que fa un any ho va fer, i són bancals molt grans del poble, com si diguem, i m'han dit, avui ja m'han confirmat, dos, tres, que ho han fet. I mos queda un que m'han dit dins d'este mes que ho han fet ja. Vale? I és de més, d'horts, uns han netejat, altres no s'han trobat els propietaris perquè s'han enviat les cartes i s'han tornat i continuem amb ells. Vale, i l'altra pregunta és, els horts que estan abandonats clarament i que alguns estan intercedint per els caminals, que no estan denunciats, estem fent alguna cosa també, els han notificat? Si es trobem, perquè moltes vegades la policia fa informes, es posa el tècnic, ho mira, mira veure el que és, vale, i intentem notificar-lo. També estem en ello. Justament esta setmana hem estat mirant a veure per poder reorganitzar el tema i poder donar una eixida més ràpida a tot això, perquè al final hi ha molt de paper, hi ha molta història i van unes coses darrere altres, però justament esta setmana hem estat parlant per poder agilitzar. Vale? De moment ens centrem més en el que són les denúncies, diguem, o les queixes en este cap de la gent que li afecta directament i els informes que ens fa la policia, que va ser quina ella, no? O els que no, no ho sé, que no s'ha de ser vist. Sí. Vale, però bueno. Si intenta actuar el més ràpid possible dins de lo que podem. Però ja dic que moltes voltes pues és impossible localitzar els propietaris. I aquests propietaris ens paguen a l'IBI? Sí, però a lo millor ja anar amb el vuelo. I el huevo ja existeix i no s'ha modificat. El número de compte vindrà el càrrec, però no ve un nom. No hi ha accés a això. No hi ha accés. No ve un nom. Tu pots tenir el catastro, tu nombre i domicilio en la tarjeta. Ja, però el que te hace la transferència pondrà un nombre. Pondrà un nombre. Això fa la diputació. A veure, tu no pots hacer una transferència. Això fa la diputació. Però no, jo crec que no, crec que el DIVI s'ha pagat notificat. Sí, no, tot que no crec que és que jo crec que el Lola ja ho ha fet una vegada, no, tenia uno en algú que sabia que era... Però que digo jo, que DIVI està domiciliado. Sí, no, no,
cobra la cuenta que hay y ya está. Claro, y te da igual la cuenta. Lo que sabe el ayuntamiento es el titular catastral, no sabe más. Mato no sabe ni eso, es el titular. Tiene que haber alguna manera de localizarlos. Sí, aparte de intentar localizar. Tienen que mirar legalmente, pues miremos legalmente. No, legalmente, mandate a Valdés hasta el registre, a buscarlo. Mira si el tío. Hombre, cuando es un cas, molo. Va a tener uno que va a quedar un terreno muy grande y estaba muy mal y era un de ellos y va a ganar y va a buscar en el registre. Que también que no va a arreglar de ellos, ya va a demandar un acto simple y todo para intentar volver. Si estaba actualidad, porque si son tardes, vamos, ahora todo funciona de una otra manera, y tú sabes para sí, pero sabemos que hay niños, pues de nuestros pares, que vayan a donde nuestros pares, pero que esta verana, de pares de huevos, eso ya no sabes ni decir, pero bueno, tampoco son muchos casos, pero algún sí que hemos a casa que no podemos organizar. Vale, bueno, pues ha arribat diverses queixes i hem confirmat, hem estat observant-ho durant una setmana llarga, el tema de la neteja de carrers. ¿Vale? Ens hem fixat que, bueno, no sé si aquests carros no poden pujar el bordillo, però bueno, a part d'això només estan netejant les rigoles, o sigui, les ceres poc s'estan netejant. Tota la zona de... del costat dels basureros tampoc se neteja, o sigui, si el basurero alça el basurero i quan el torna a deixar li cau la brutea, ahí es queda la brutea. Aleshores, després una altra cosa, caguerà és, fins que no ho xafa algú i no ho deixa, no s'ho emporta algú, no es lleven tampoc. Vol dir que fer-ho en capeu i que controlar-ho, perquè... Suposa que ja no ha determinat zona, no? El tema de basureros pràcticament en totes. Sí, eh? Sí, sí, sí. I, bueno, i el tema de netejar només la rigola, clave la mà en el foc tots, fan el mateix. Algunos peguen a miradeta per la cera, però inclús n'hi ha alguno que si n'hi ha un cotxe no passa ni la granera entre les dues rodes. Pues tenen manat. Ja, home, jo també... Tenen manat i quan es ve... M'imagino que ho tindran manat. I també no fa falta dir-lo seu, o sigui, es té que granar tot el carrer, no és una línia que és la rigola, d'acord? Demani que per favor, doncs, que controleu i si falta amonestar el que no faci, doncs s'amonesta. D'acord? Després el tema també important, perquè hem estat observant-ho, voldria que controlarem un poc tot el terme, perquè els desgossos sols... En el poble se fa prou de cas, però pel terme és un cachondeo. Vaig en bici caminant, els assustos que no em porto, però la gent va amb els gossos sols. O el dia que farem una xicoteta campanya i... I escolta, i si es te queden uns altres... No, vale, no gossos que vagin perduts, sinó gossos que van passejant. No, que van passejant i només si sent el terme, ara ja val tot. I perduts del poble també, sobretot si són gossos. Sí, perduts del poble, una altra cosa, o sigui, aunque siga gent major, la normativa és per a tots, per favor, perquè és per a tots, ja està, no hi ha que dir res més. Després de l'incendi, ahir el camí de la caseta, el que diuen el camí de la caseta de Dani. Camí de Palma. Sí, m'he conegut, el camí de Palma i de la caseta de Dani. A veure, he estat allí mirant, a part que les valles que hem ficat, estava per tenir estant en terra, s'hauria que d'alguna manera ballar-ho ben ballat, perquè damunt han hagut desprendiments, encara n'hi ha restos de basura allí, de cristals i tot, que podrien provocar un altre incendi, tot el perill que comporta que estan els ferros de les valles, estan els tornillos, no sé, d'alguna manera a veure si poguerem... No s'ha volgut tocar, es delimitarà perquè no passen, però perquè es va, i us vaig comentar, que van a demanar-se els danys a la Confederació. Entonces, per a que tingui constància. No anem a arreglar-ho perquè anem a fer ja... Jo no vull que ho arreglem, el que vull llevar és el perill. No, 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 evidentment que no s'ho arreglem. Que no, que farem és perquè no, sobretot perquè la gent no passa, és que al final, vull dir, el perill és que la gent passa per un lloc que estava allà. D'acord? Això és el perill. Llavors, no hi ha perill.
Sí, pero Vallat, a veure, les valles, entre les tres valles que n'hi ha allí no pots tancar. Pues es intentar vale, Vallat pues, que no passen, però ja ho dic jo, que si la gent així no hi toca, que ja ho sabem, passa perquè apurta per allí o perquè vol anar a mirar a veure el que es va cremar. Fiquem, pues, fiquem un cartell de tot el perill que comporto i que no passen i per lo menos, pues, clar, els xiquets passen. Que m'ha vist un en un patinet per allí, ui. I la di diu que se n'anara, evidentment. Ja, però bueno, demà, quan tu no estigues, pues tornarà a passar i bueno, sí, intentarà podem, anar per en Puga i podem d'alguna manera ballar-ho i impedir el pas, pues millor. A veure. Vale, el parc d'ahir del polígon, el de la calistènia, imagina que se vos haurà passat perquè la herba ja està en pel igual teta. No sé si és per algun motiu o bueno, simplement que quan pugueu, pues, que la talleu. Que un pel igual teta està. Ja està prou al teta. Vale. Sí que voldríem demanar, això sí que és important, tant en tots els parcs on tenim gespa així davant de l'Ajuntament, voldríem que es ficaren els cartells i que prohibirem que els gossos passaren per la gespa, perquè estan pixant, estan cagant, perdó de la paraula, i pense que no són llocs. Aleshores, posar clarament prohibit els gossos en parques i plantes. Bueno, de fet, crec que n'hi ha... No. N'hi ha alguns. Igual no estan en tots, però... Sí que tinc que fer-hi cap problema, això, perquè molt de lo que n'hi ha és de gata. No, però... Així davant els gats... Però a part d'això és que es trauen a parells d'ara apostes a la gespa dels parques. Aleshores, posar-ho i en multa. Si no ho faig a cas, doncs multar-los. Val, ara el de l'escaló famós, que ja van haver dos accidents al 6 centenari, ara el tenim un poc protegit perquè hem posat el banc en llevador Torrico i el Massetero. Aleshores, hem de mirar alguna manera, aunque sigui provisional, pues llevar aquesta fila que està en perill alçar, aunque sigui un lluit per quan l'arreglem, però per lo menos que no estigui a l'escaló. D'alguna manera, la part més alta, per lo menos. ¿Vale? Mirar a veure, que sigui aquestes peces més altes, pot picar un poquetet, fer un lluïdet, perquè no n'hi hagi l'escaló i quan arreglem els parques, el tema de, que tenim pendent, però mentre pues veure que no caiguen ni més. Vale. De la meva part passa la paraula als companys. El tema de l'estat de la pintura i l'òxid del pont, no sé si ho va quitar l'altra vegada, no es va fer tractament contra l'òxid, sí que se'n va fer. Ho dic perquè fa por ja el tallar-se. Y está prou mal escrito. Ahí lo que vamos a estar mirando un día, para ver. Sí, mira, estaba en Fent, lo del río, vamos a estar mirando. Y ahí, ahora mateix, el personal que teníamos es imposible, porque tenía muchísima faena. Y había que rascar, es de ver, es que fas a China y va ahí dentro, y de arriba está todo oxido. Tota la pintura es va a entrar als ous. Llavors això n'hi hauria que rascar-ho tot ben rascat, donar-li una mà d'eixa d'antiòxid i després pintar-ho. Doncs és una feina costosa i que no crec que saps, igual que altres en el personal de manteniment no es pot fer. El problema és que quan més tres passi pitjor. Llavors si voleu que demanem a veure per saber un pressupost de què mos podria costar que es fes això, perquè igual si ho fan en tant, si es fiquen a fer això, això és que n'hi ha bon tramo. N'hi ha que fer-ho bé, n'hi ha que fer-ho con tapa. Si voleu que et demanem un pressupost i vos digui, mira, ja hem demanat els nostres pressupostos i això serà el que vos demanen. Perquè és que justament vam estar mirant i vam dir, sí, això, esta feina no és un arreglet, esta feina... És que en el període que és un temps curt, sí que l'any passa molt per ahir, si no m'ho he fijat,
que no sería ni a trans que no es no, sí, pero que estaba mirando. Pero yo digo que no es una. Ay, mira, que la pateta de la caída se ha voltado un poco la pintura y tú la rasques un poquito y la fas. Eso es una cosa que esté que ferve para que después no. Porque si lo fes malamente al final tornará a botar y será pitjor. Es que no va más mal. Y ahora que ya sabes que está malamente, que no me vas a cuidar. Bueno, pues de manera. Si vais, justo davant del cuartel de la policía, te una guía, pero el vendaval este va a hacer tan fuerte fa porque la tira. Tutor, y ese abre te punches. El tutor, digo, sí. El tutor. Sí, el tutor. Se me sigue el tutor. El van completamente. El van arreglar, no te recuerdo, sí. El van arreglar. No sé si. Ves del último vendaval este fuerte sí, sí. Va a hacer. Y está totalmente caigut. Y el problema es que te punches. Sí, eso es. Toda persona que pasa por ahí se engancha. Y fa por más que desde la altura que te es baixeta y un chiquete al nuevo y para pillarlo. Intentaré más rezado. Sí, eso. Cuando ya te el tutor es enganchado, ¿eh? Este. Vale, otra cosa. ¿Tema de las rates o no? ¿Y qué, perdona? De las rates. Sí. Ahí lo dejo. El tema de les rates en el mes de maig, se'n recordeu que vos vaig dir que teníem que intensificar en unes zones també les quals quan es va fer en el mes de maig es va fer el 10, sí, es va intensificar les zones perifèriques, que són les que més incidència tenen en rates, que són les zones de l'Avinguda de la Senyoria, que és esta d'ahir davant, Joan Seba, la part de la carretera, i el carrer Joan Escorna. Aquest és l'informe que mos fa. Es va incidir, altra volta es va intensificar el tractament en aquesta zona, i l'últim informe que tinc, que és ja de juny, que el dia 20 de juny es va tornar a intensificar en aquestes zones el tema de les rates. No sé si estem ahí. Si vegem que continua la cosa... Que passava en el cotxe en Basco de Junts. Ah, bueno. Lo que era Montasa. Montasa. O sea, la curva. En la curva ahí. De totes formes també a ral de lo que ha preguntat antes Borja, en aquestes zones, que jo vos ha dit, vull parlar ja amb diversos propietaris de solars més urbans, diguem, és en tota aquesta zona. Joan Escola. Vos han donat en Joan, sí, Joan allà, en Joan Seba també. Joan Seba. Sí, i el Ripoll i tot això. La zona, és també hem cridat als que tenen aquí solars urbans, diguem, perquè però s'ho dic que també han fet xar. És que ahir també agarren els gossos, es claven dins, passegeu dins. Això també és una propietat privada. No? Ja, però encara no. Per això, entonces, ja vos, d'ahir me queda curva. No sé què és el que dius ara, pel mes que ve, dius que ja... Ja, o sea, per dir, no feia temps que no em veia. I tu estàs... És que això aquí de fa... Portem, crec que són 3 mesos que portem ja intensificant. Pantalones, per exemple, no hi ha. Sí que hi ha. Però molt menys. No, pues depèn de zones. Esta zona... Ara, igual, jo no sé si el menetxar o el carrer mercat. Està la gent del botànic i el que per a Badal cantarilla i va massa. Però prega, estan queixant-se. Veus que l'any passat, per exemple, no ho tenim. L'any passat no ho tenim. Ah, sí, ha tingut Oliver. I ara no ho veus. Doncs mira, veus. L'altre dia és que a mi m'ho van dir. Sí, bueno, toda la gente que estaba en la brota, a ver, se va a morir la trapa. Exacto, sí. Por hora y a ver, ¿no? Una manta,
fa tractament online. No, de fet, n'hi ha hagut també molts avisos de, això, de les banderoles. I s'han fet tots els avisos que, que han arribat ací a l'Ajuntament, han anat els de l'empresa aquesta que fan el tractament i s'hi han intensificat. Però es veu que depèn, doncs, no sé, que hi ha menys calor. Nosaltres tolant, i ara... No ho sabem. No ho sabem, com l'han dit tolant. L'altre que volia preguntar era el tema de la OCA. Vale, el tema de l'OCA tinc en marxa. S'ha fet el que és l'OCA elèctrica del col·legi, ja està, ja té l'OCA, vale? El centre social ja té l'OCA i ara ens han fet l'Ajuntament, de l'espai, de l'escoleta i de... Ell el podria dir com aquí. Hi ha així una sèrie de defectes que ara el que estem contenint 6 mesos que ho ha fet perquè era la setmana passada però ho van arribar. Ja han demanat per demanar pressupost per veure per subsanar aquests defectes. Això seria l'elèctrica. I la que vam parlar de incendis que estan preparant els de l'OCA. Vale? Ho tinc ja parlat amb ells i estic pendent que vinguin i vagin fent ells. Però encara no m'he vingut, eh? Que com estan demanant l'OCA. Sí, perquè, claro, ja el dic, el tema de l'elèctric sí que tinc ara doncs, aquests 4 que hem de fer, les altres ja les vam acabar, ja les han fet, i ara ens queda, doncs, les parlaré a les xiques, doncs, parlar la setmana passada. I em va dir que estava mirant a veure quan podien vindre, perquè jo també hem tingut història o molt història o algo, estàvem un poc enviat, i doncs que poguérem vindre i ho farem. I el dic, hem acabat l'elèctrica i ara ens quedarà la de incendi. Conforme nos diguen, ya que pasamos, pues, y el tema de Javarits, ¿cómo está? Ahora ya no me quedo en la Joana. Es que ya que antes que lo preguntaba. Ahora después te llevaré yo una. Joan, tú sabes. Pero para que no la dejemos acabar el pleno. Eso ya se vaya, que te hayas puesto. Y a falta de sensación, se tocaba. Bueno, a veure, tenia, mira, ho porto ahí. És que ho tinc ahí. Perquè no sé si ho van comentar en alguna... Que no me'n recordo. Sí, ho van comentar que s'acabava el contracte. Crec que acabava en juny, exacte. No sé quin dia acabava, perquè vam emetre l'últim dia hasta final, si no continuaria. I el que hi havia que plantejar era si continuava fent la faena. Perquè n'hi ha alguna xunta, que és com van comentar, que hi havia algun ajuntament que ja no volia participar. No, no, jo per almenys no. No, jo tampoc. No, no, però jo sí pensava, no, jo m'ho perdo per parlar. No, jo crec que el que vam parlar va ser de les captures que es van fer. Sí, el número de captures no ho va comentar. Perquè la reunió eixa que vam tindre la vam tindre després. Després d'això. Vale, i veu, jo ho portava així per dir-vos. Sí. A veure com ho fem. Perquè ara de moment crec que n'hi ha dos. Ara tenim dos gàbies instal·lades. No, dos ajuntaments que no volen. Ah, dos ajuntaments que no volen continuar. Que no volen continuar. En el terme tenim ara alguna? De gàbies? Sí. Sí, ara n'hi ha dos. Sí, la meva filla ha corregut esta matí a les 7 del matí amb un penyó en Gemalí. Ho dic perquè és que jo ahir estava en tal poc. Sí, que deuen estar deuen estar a la zona. Per baix corrent. Pues vosaltres ja dic, perquè les captures són importants, que s'ha fet, o sigui, són importants. I entonces, pues és mirar-ho i, bueno, de moment, pues havíem antes el preu i tot. Ja tenim el mateix preu i ja tenim el mateix costat per el que vam fer en el pressupost. El que ja no sé jo, si anar-se en dos pobles incrementarà, perquè ell volia mantindre-nos el preu i a més incrementar-nos les gàbies al conjunt d'ajuntaments, que són 5 o 6, però a l'anar-se tots, no sé si ens mantindrà el preu, però ja no ens incrementaran les gàbies. Però sí,
paraules que és el que volen dir sí, clar, no, ja ho han dit, era Rafalco Feria al Moines, no? Bernardo Chesapia. Sí. És tot el costat. Sí. Bueno, Beniflà no està entrant. No, Beniflà no està. Des de mai. No va entrar de primer moment. Des de mai ha volgut entrar Beniflà. I Potria sí. Sí. I Beniflà no, clar. Que si anem des de un puesto i l'altre ja vem. Igual que més gats, uns paguen i els altres si no. Però... Això igual, ara si n'hi ha el món, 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 perquè l'alqueria sí que està, o sigui, està l'alqueria. Antes, clar, era, antes era, el Moines, Beniarxó, Rafalcofer, l'alqueria, o Tries, vale? O Tries, ja està, no? Sí, vale. Claro, ara sí se'n van dos, no queden tres, i també, bueno, a veure, s'ha fet faena, perquè s'han agarrat molts, vale? Però... ja dic, pues, va tenir el preu i tot, mos volia incrementar el número de gàbies per més. Però a veure, de moment tampoc ha dit res, eh? Aquí no ho mirem i que decidam cada poble per aquí, si ho volem el servei o no, i ja, pues, segons els pobles que ens quedem, pues, tu ho passaríem un dia. Pues dirà, però bueno, pues lo mantenc, o si se reu la meitat, pues, clar, pues tinc que incrementar. Entonces, pues això ja, de moment ja vos dic que seran una cosa i els altres m'han dit res. El que farem és preguntar, perquè ja si aquest mes ja s'acaba, ja en juliol, bueno, això, perquè crec que n'estic parat, eh? No, és no, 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 no. Pregunta jo? Vale, pues jo. Pues, així com li havia comentat a Noé que m'havia llevat la pregunta esta, ara li la llevaré. Ara ja no li llevaré, no podia acabar, eh? No, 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 però com a la comissió, com a la comissió va fer una pregunta al voltant del tema de cremes, de si hi havia alguna novetat o algo, pues ara, ara ho pregunto jo. Ara ho pregunto jo. A veure si hi havia alguna novetat ja, perquè ho van preguntar i no, no estava... No, no res, i estem com estàvem. No han contestat... Eva, ni jo, no, jo no sé ni si contestaran, segons tot i que l'han contestat. Però no, si no sé el que puguen tardar en contestar, però igual no contesten en octubre i per mi no ja poden tornar. I tot és d'octubre, eh? Podeu reiterar, pues mira, no, està bé, no? Octubre del xic, però... No, enviar, mira, mira. I si plou. I si ha plogut, no? Sí, ara no, mira, això, perquè això, això no costa, això no pesa, això és una cosa que... També aixina, el que ha comentat Borja de aixina referent a l'esglau este d'ahir del parc del 600 centenari, també volia comentar, ahir al costat d'on viu Marc, ahir, sí, ahir, també ahir, el que és el bloc que n'hi ha sí. Ahir que dona el camí, el sí. Camí d'ahir de l'alquiler sí. També. Poder, també té falta sí, de rebaixa. La sí, la sèquia. També té. També està perillós. Que hagués aponat els conos, tot aquí, aquí no passa sí. Ningú a pegar-se sí, sí. Mirant. Hi havia un cono i el que algú passa per damunt algú sí, baixa pat igual. Sí, perquè estava el cono marcat i li vam anar molt pues, i ja vam veure que no... Pues aquí no passa ningú a veure si què passa el cono o què passa o si ho fones darrere. No, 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 és que estava a donar l'ordre perquè ho arreglava. Ja, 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 no, però... I com ho tenia? Les policies no passen per aquí, jo crec que sí, jo crec que sí. Passat, i no veuen que el cono està aponat i no ho veuen... Veu ell. Són per fixar-se en els concretes. A veure, seguint el tema de manteniment, en el carrer Falconer Real, els arbres que hi ha aquí a Inicia Cera estan presos de refillol, hi ha puestos que els veïns tenen a pujar al cotxe i s'enganxen en els refillol dels arbres que hi ha aquí. Això, pegar una netejar, tampoc, per almenys llevar refillols, no esporgar, que es pega quan toca, però per almenys els refillols que n'hi ha, que la gent pugui pujar cotxes. Ara, m'ho van dir, ganat a veure, i és així, no vull dir, no és que, no és que s'ho invente. No, no, clar, clar, està clar. Però una mira això. I després, la meva pregunta, jo en el seu moment ja vaig fer una queixa, vau treure una enquesta de, bueno, no sé, una enquesta d'això, un valor que tenia,
La meva pregunta és el WhatsApp a partir del boletí oficial del poble, perquè així jo m'enteré moltes més coses pel WhatsApp, que crec que em deuria enterar més directament per vosaltres que per WhatsApp. Sense anar més junt, el dia 20 de juny, mos publiquen tota la programació cultural de l'estiu. I nosaltres ni sabíem el que anàvem a fer en el festival de danses, es va comentar de passar lo de l'òpera, després ve final d'any, ve el mes de novembre, es queda curta la partida i voleu que vos aprovem les transicions de crèdits. Continuem amb la mateixa actitud. Ja vindrà novembre, pues. No puc dir res més. Ja no sé com dir les coses. Tot el que s'ha programat s'ha demanat permís del SAR, de projectes culturals, de projectes singulars... A mi el SAR no em passa ningú informe. El que mos té que comunicar les coses són vosaltres, no el SAR. Perquè crec que en la comissió... A veure, en tot, sí. Perdoneu que vos estigui, en tot mos entenem per les publicacions. La majoria de coses mos entenem antes per el que per... I ja vos dic, el dia de... A veure, una programació que, perdona, que es comença en juliol, avui tenim el pleno, el publiqueu el dia 20, collons, jo no sé des de quan, per exemple, el festival, des de quan sabeu quins grups venen, en què heu quedat, com... No sé des de quan ho sabeu. En l'últim plenari, o en el penúltim plenari, va preguntar-ho i va comentar. En cas que teníeu així, ha començat a la mateixa empresa, perquè va ser un decret o no sé què, per això l'empresa... Això l'empresa que tal, estem a veure. I d'estem a veure, vam, publicat en el WhatsApp, ve este, ve l'altre, tal dia, tal dia, ve... Va publicar el dia de la comissió. El dia 20. El dia de la comissió. I a la comissió no es va comentar. Es va comentar. No, però ja coses més fortes és quan conviden a l'Ajuntament i no mos ho comuniqueu. Com? Convidem a qui? Que quan conviden a l'Ajuntament i no mos passeu aquesta invitació. Que això no serà de veres. Dis-me qui ha convidat a l'Ajuntament i no van passar la invitació. Després t'ho diré en petit comitè. Després m'ho dius. Perquè... Després m'ho dius. En petit comitè no. Després vos diré aquí i a veure... Perquè jo, si recibís que vos han convidat a la corporació, sempre vol dir. Sempre. Sempre. No sempre. No, sempre. Borja, si hem convidat a la corporació. Ara... Vale. Ara quan acabem vos direm qui i mos reenvieu aquesta invitació i mirarem a veure, perquè a mi m'han ensenyat una invitació que no crec que sigui una altra i poso a l'Ajuntament. Crec que mos considerem part de l'Ajuntament. A veure, també, a veure, com tot, a veure, jo sempre... Més que res, perquè, clar, damunt quedem com a, vamos, maleducats, perquè no donem ni... A veure, però el mateix de maleducats que quedeu quan es fa un acte des d'ací, des del govern i no apareixeu, i després voleu que vos ho digueu, però no veniu, vull dir, seria la mateixa maleducació. Entenc que no veniu perquè no vos interessa, perquè no podeu, perquè no voleu... No, lo mateix, O jo què sé, vull dir que ací de maleducació es podria parlar, però jo crec que no és una maleducació que no vagis a un lloc. Nosaltres, si vos convida, si es convida a l'Ajuntament, a la corporació, sempre vos envia. O se pot passar algú? Sí, tu ara em diràs qui és, jo ho diré. Si mos ha passat, doncs que ho hem enviat. Vale? Ja. Però ja et dic jo que raro és. Vamos. Perdona, Marc, que t'he de dir. No, era en aquestes dues coses. Jo perquè no ho van dir, l'ha anat a veure i tal, i vale. Això perquè... Vale. Jo el del WhatsApp ja ho ha donat per impossible. El oficial és el que sí, per enterar-nos de les coses, té que ser el WhatsApp. Jo el WhatsApp ja m'ha donat 50 reals. I després vindrà les modificacions de crèdit, les estandardificacions, les modificacions de crèdit, i vos direm per el WhatsApp, que vos ho aprovi. S'aprova per WhatsApp. Mira, igual inventem una cosa. Sí, però si és vàlida, està la secretària, ahí està la secretària interventora per validar-ho. Si és vàlida, s'agarreu ahir, de poc, quan digueu, és que si no, no pot pagar i anirà al contenciós i interès i tal i qual, tots ens direm, doncs mira, ahí està el WhatsApp. Ahí està. Ja està, no? No teniu ni una pregunta més? Vale. Doncs jo vos volia dir unes coses. A veure, en el plenari passat, el del 30 de maig, es va parlar del tema de la piscina. Borja, vas comentar que tenien que fer-ho en 4
4 setmanes que li tenien que demanar per si es retrasava l'obra, simplement volia deixar constància. No, que li tenien que demanar, no, que no estava la penalització en les... No, i que tenia que fer-ho 4 setmanes, en un mes. Sí, sí, això estava en el ple de condicions. No, que tenia una reducció de 4 setmanes. En el ple posava... En el ple de condicions posa el pla d'execució 4 setmanes. No. El que em vau enviar a mi posa 4 setmanes. Reducció 4 setmanes. 2 mesos per fer-ho i l'acte de replantes, que entonces no va poder contestar, era del 29 d'abril. És perquè sàpies que s'ha acabat l'oficina abans del pla que tenia, independentment que s'empixen cosetes que ja ho saben que vam estar a la llibertat. I han d'estar bé les penalitzacions per no arribar al pla. En el pliego de clausos administrativas están las penalizaciones reguladas, pero que se tiene que hacer se demoran. Sí, está el valor y todo. En ese, yo estoy hablando de la piscina. Sí, estamos hablando de la piscina. Tú mira en la ley de contratos cómo se calculan las penalizaciones. No se puede verificar, sino si aún no sabes los días ni sabes nada, lo vas a poner, ¿no? Vale, però era això, perquè deixé que no... Tornar a revisar, perquè jo que tinc... I el que em vau enviar, però clarament, plazo de ejecución, 4 setmanes. És que posa 4 setmanes, sí que és de veres, que en un lloc posa 4 setmanes, però és la reducció que fa aquesta empresa, des dels criteris de puntuació, fa una reducció de 4 setmanes. No, no, no. Vosaltres m'envieu a mi el projecte del qual, de l'arquitecte. O sea, jo no estic parlant de la licitació, no. No, no, és el projecte que se presenta a la licitació. I poso plaç d'execució 4 setmanes. És el que mos envieu a Moratos per correu. Si s'ha presentat un altre en licitació, no lo sé, però vos reenviaré. Vos reenviaré el correu que em vau enviar en l'expedient, en el projecte sencer, i vos mireu. Mira, vos dius mira, a veure, Borja, perquè tu tens l'experiència. Si s'ha corregit de la licitació. No, es fica igual. En la licitació jo sé que pone 2 meses. Sí, però a més com ho ponia 3, que ellos reducen 4 setmanes. Això saca del projecte, del que s'aprova definitivament. Si hi ha un projecte antes que se le impedeix. En el pliego de cláusulas técnicas pone claramente plazo de ejecución 4 setmanes. Que luego en la licitación tú pones otra cosa a... Que no está el proyecto. No, yo lo que te digo que los proyectos que te mandaron a ti, yo no sé si es el que se aprobó definitivamente. Es el que está en el. Pues por eso que estoy diciendo, que lo que me enviaste a mí, pone 4 semanas. Es el que está en la gestiona, pero tiene acceso, pero pidió. Sí, pero que. Al expediente de la piscina, tenía acceso. Sí, no tiene nada. Pues es el proyecto que está allí, pero eso lo dije. Pues ara confirmaré si el que ens vau enviar per revisar, per si ens agradava o no, és el mateix el que vam fer a l'interior. A lo millor després es va modificar i es va posar com tocar, perquè 4 setmanes era inviable. Bueno, simplement, això era per el que tu mires, i si ho veu, pues m'ho fas una foto. Ja va estar ahí, en tal pàgina, i ho miro. Doncs busca altra volta i ho envies, no hi ha problema. Y bueno, y después pues yo también volvía... El teléfono, perdona, molt agraït la contestació. O sea, que ho vaig a mirar. És que em vaig quedar dubtosa i vaig anar a mirar. Pues va quedar un poc dubtosa, però van dir, ostres. Però sempre tens en ment tus números o tens uns plaços que... Però quan són moltes coses, pues per si a cas... S'havia passat el llamat. Pues, vale, va tindre un compte. Y bueno, y después no sé si Fernando vas a comentar algo del tema del comenzamiento de la semana esportiva, el tema del pádel, que va a ser un éxito, ¿no? Sí, bueno. 40 partides més la 47, semifinal 40, i la final. Fer 47 partides, n'hi ha 20 parelles i la gent va quedar molt contenta, estàvem tots prou contents. Molt bé, la veritat és que va ser... Portem una setmana esportiva pues, prou participativa i prou la gent està agradant-me. Avui estarà, ara en aquestes hores estaran fent segurament l'aquagym, demà faran l'spinning, la masterclass, i el dissabte ja com a cluenda de la setmana pues, faran la partida de raspall i el tema del futbol, de legends, de xiquets, està els més majors. I que esteu convidats a tots els actes, per favor.
volem agrair també a les persones. Sí, agrair a les persones que col·laboren en tot este, en muntar tot aquest tipus d'activitats, perquè si no fora per ell, pues, moltes coses no es podrien fer. És d'agrair que col·laboren en l'Ajuntament per a aquests temes, perquè és gent pues, que, com tot, és gent voluntària que té ganes de treballar i que al final pues, col·laboren en tu i t'ajuden i fan que la gent participi del poble, de fora, hi havia també molta gent de fora del poble. Ahir mateix els jocs tradicionals que van muntar va estar molt bé allí en el poliesportiu, hi ha molta xiquets, com va coincidir quan es tancava la piscina, tots els xiquets i xiquetes que eixien de la piscina van passar per allí, per els jocs tradicionals. L'exhibició de Colombicultura pues, també va estar molt interessant, no n'hi havia molta gent, però sí que estava molt interessant perquè era una manera de conèixer el funcionament d'aquest esport, que sí que està arraigat així en el poble, però la gent no coneix massa el funcionament de les puntuacions, dels coloms i tot el tema este. I va estar bé. L'únic que... El tema del Colombicultura no hi ha molta gent o no hi ha ningú? És que m'han dit, no. Colombaire m'ha dit, no ha vingut ningú, una llàstima, la feina m'han pegat. No, sí que n'hi ha gent, sí que n'hi ha gent, n'hi ha gent xiquets, sí que n'hi ha gent. Home, no n'hi ha la gent mateixa que n'hi ha en els jocs tradicionals. De fet, em va proposar no fer-ho ahir. O en el padel, però era la primera vegada. Ell va dir, no faré mai altra volta perquè... Vam decidir això. Jo crec que l'error, o sigui, n'hi ha un encert i un error. L'encert és fer aquest tipus d'activitat. I l'error va ser fer-ho ahir. Desplaçar a gent allí pues, és un error, ens han donat compte. Entonces, de cara a l'any que ve pues, intentarem fer-ho en el mateix poliesportiu. Que estigui en el mateix poliesportiu, perquè allí en el poliesportiu sempre n'hi ha gent en la piscina. I de la manera que ho tenien muntat ells, que era una visualment, donava molt d'impacte i quedava molt bé, si això ho poses tal qual en el poliesportiu, automàticament els xiquets inicien de la piscina i se'n van a veure els colors. Segur. Entonces, l'error és així. L'encert és l'haver fet aquesta activitat. I l'error era haver-lo fet allí. En un principi, jo us ho vaig proposar i ells van dir, pues sí, vale, pues ho podem fer allí millor perquè allí estan, els colors estan en el seu entorn, estan en el seu en el terme i és més fàcil de controlar. Si s'escapen, si tal. Entonces, ahir, ja veient el que n'hi havia, pues, ja ahir, parlant amb ells, van decidir que pues, no podíem trasladar allà el poliesportiu. I que siga més visible. Inclús van dir en el pàrquing de... Del poli. Però tampoc. El millor seria allà en el poliesportiu, allà dins. A la part on estan les pistes de pàdel, on estan els columpios i això. L'únic que està un poquet més a prou de la carretera. Però és que en el partit del col·le ja tens que traure la gent i a veure que així i més o menys ens quedem al mateix temps. Ja no és una sola de pas. Sabe tot de si allà l'any que ve. Sí, mirem, és mirem.